Doncs els diem, en aquells grups municipals que avui efectivament li fan el joc a Agbar, i he de dir que lamento especialment el paper de CUP Barcelona, que no entendré mai, sobretot perquè sempre s'han presentat com un instrument pels moviments socials. I si algun dia havien de demostrar que efectivament no eren un partit a l'ús, sinó que eren un instrument pels moviments socials, era avui. Són els moviments socials, no el govern, els que han portat dues preguntes directament en aquest plenari. I vostès han fet una espècie de paternalisme incomprensible on han dit que els moviments socials que porten anys i dècades lluitant en aquesta ciutat pels drets socials i per un bé comú com és l'aigua, i els han dit que són tontos, que s'equivoquen, que no saben el que fan i que no s'ha de portar aquesta pregunta en aquest plenari. Qui són vostès per dir-li a Aigua és Vida, a la FAP i a tants altres col·lectius que porten dècades lluitant pels drets socials en aquesta ciutat que s'estan equivocant? Jo realment estic veient coses que no pensava mai que veuria en aquest plenari.